Pues nada, aquí estamos en Fabra y Cots, que es el lugar donde ha nacido el Festival Mixture. Es la 7ª edición del festival y la verdad que cada año muy contentos por cómo está creciendo y ya nos dicen por todos lados lo importante está siendo como un referente a nivel europeo, lo cual nos da una gran alegría. Y bueno, parte de las actividades que hacemos dentro del festival, además de unos 20-25 conciertos por año, durante 2 semanas, hay mesas redondas, talleres, diversos talleres, taller de improvisación, taller de composición, donde vienen profesores de todo el mundo, igual que alumnos de todo el mundo, para participar en el taller de composición. És un festival dedicat a les músiques de recerca i a la creació multidisciplinària. Nosaltres parlem de músiques de recerca perquè el terme música contemporània és poc, de vegades, concret, perquè contemporani podríem dir que és tot el que fa avui en dia, i en canvi el terme recerca implica una actitud de provar coses, d'arriscar-se, i més que una estètica musical o un recorregut, els artistes que venen aquí el que tenen és aquest esperit. Okay, so I would move to another type of strings. Let's see if it works. You just have to brush or like scratch a little bit, not big pressure, not really like strong pressure. Normally I do it in the strings, but we don't have here a place for that. A little bit more time. It's coming. A Barcelona, que és una ciutat que està acostumbrada a que per aquí passin companyies de teatre superimportants a nivell mundial, inclús de teatre contemporani, dansa contemporània, ostres, feia falta un espai per la música, no? I jo penso que Mixture dona aquest espai. Jo recordo que vaig començar una escola de música d'una banda de poble, en la qual tocàvem transcripcions d'obres simfòniques per a banda, el qual també va ser un benefici perquè em va ajudar a conèixer molt de repertori simfònic, clàssic i romàntic, sobretot. I justament en aquella època que estava descobrint les obres que tocàvem a la banda, també juntament amb altres companys estàvem descobrint altres músiques més estranyes. I estic parlant de compositors com Luciano Berio, com Penderecki, com Lutoslawski i altres compositors que escrivien en un llenguatge que era molt més transgressor i molt més innovador que la música que tocàvem a la banda, i això em va fascinar. Un oient que vingui a un concert meu o de qualsevol artista contemporani ha d'anar com una paret en blanc, ha d'anar sense cap estructura mental preestablerta. La diferencia con otras músicas posiblemente es que cuando vamos ya reconocemos los códigos fácilmente. En este caso es un descubrir, hay que estar abierto a descubrir y dejar los prejuicios atrás. Y eso es lo bonito cuando se hacen talleres con niños, que vemos que tienen una apertura y al final es más la gente mayor la que le cuesta más abrirse a lo desconocido. Which leads to one of my favorite axioms, which has remained pretty steady throughout my creative life, and the axiom is this: if you finish a creative process with what you thought you would have when you started,
you failed. And what this is really talking about is the fact that when you're making something, all kinds of things happen while you're making it. And it's best not to ignore those things. They're there for a reason. So you can easily incorporate the unexpected and it becomes part of your developed idea. Thank you.